un viatge pel món de Verdaguer. Mossèn Cinto va morir en el mes de juny després d'haver deixat per la cultura catalana i universal un punt de referència indispensable per literats i poetes. Va deixar aquest món havent passat per la Renaixença catalana com un dels últims poetes del romanticisme universal. A Montserrat tot plora d'ahir ençà, que allí a l'Escolania és mort un escolà. L'Escolania, o Verge, n'és vostre colomar, aquell que ahir us cantava, qui avui no el plorarà? En caixa blanquinosa, mireu que hermosa està, napar un lliri d'aigua que acaben de trencar. Té el violí a l'esquerra que solia tocar, el violí a l'esquerra, l'arquet a l'altra mà. Sos companyons de cobla lo duen a enterrar. Lo rossinyol salmeja, salmeja més enllà, quan veu l'Escolania, calla per escoltar. Lo cant de les absoltes comencen a entonar. Lo primer vers que entonen del cel sembla baixar, lo segon vers que canten se posen a plorar. Lo mestre de cobla los acorda en va. Les fonts són ja rieres i les rieres mars. O patxes de la Verge, bé teniu de plorar el que millor cantava, venint de soterrar. Los monjos també ploren, sols canta un ermità. Sentí cantant los àngels i amb ells un nou germà. Ocell a les obertes que cap al cel se'n va. Mentre ell canta pels aires, lo violí sonar.